Quatre ballarines sobre les xanques i un viatge migratori. Aquesta és la proposta que fa la companyia Maduixa i que el Centre d'Arts Escèniques Escalante ha programat per estrenar en Sala València este cap de setmana. És un espectacle inclòs en la programació de Dansa València. Quatre dones, un èxode forçat i un sentiment constant d'estar fora de lloc. A l'exigent dramatúrgia que se necessita per contar tot això en moviment, Maduixa li suma les xanques, a les quals torna a pujar a les seues ballarines per explorar els límits de l'equilibri i la força en cada funció i que ja són segell d'esta companyia valenciana. En este viatge migratori diríem que tractem obstacles, barreres. Per a nosaltres la major barrera física real és la xanca. Fins ara Migrare s'havia interpretat en carrers i places, però este cap de setmana pretén sacsejar al públic de les butaques en l'estrena en sala d'este tortuós viatge. Te trobes la patera, te trobes les violacions, el fred, la calor, la fam, la set, i després estan les barreres psicològiques d'arribar al país on pensaves que t'anava a acollir, a cuidar-te, i tampoc eres benvinguda. Eres benvinguda, però no deixes de ser migrant, realment. Una història que ja alça el vol i al juny començarà una gira internacional que les portarà per Holanda, França o Polònia. Una companyia que la sentim molt nostra, que ha anat evolucionant i que avui és un orgull que tinga també aquesta presència a nivell internacional, però que no s'oblida tampoc del seu territori i de la seva terra. Abans tenen l'oportunitat de commoure's este cap de setmana a la Sala Martín i Soler de les Arts dins del Festival Dansa València.